El Nahuel té 15 mesos i pateix paquigíria, una malaltia que li afecta les neurones del còrtex cerebral. Aquesta discapacitat minva el seu desenvolupament motriu i cognitiu i fa que tingui unes necessitats especials. Quan al Nahuel li van diagnosticar la, la discapacitat, no, no veus que hi ha més, més enllà. Et diuen això i comences a preguntar coses, però no saps les respostes. Ell necessita, sobretot, molta fisioteràpia. La doctora ens va dir que hi havia una una escola bressol per, per nens amb discapacitats. Cada dijous, el Nahuel i els seus pares van a l'Espai Nadó, una iniciativa d'anexa fundació en què, a més de compartir les experiències amb altres famílies, una terapeuta els guia en el procés educatiu. Hi ha pares que acaben de tenir un fill sense cap problema i molts d'ells no saben què fer. Doncs imagina't si aquest nen, a més a més, et diuen que té un diagnòstic que et diuen una paraula que no tens ni idea de què significa. Quan tu no has sentit mai a parlar de discapacitat o una lisencefàlia, clar, et diuen benvingut al món de la lisencefàlia. I ara què fas? Cada setmana, un especialista diferent ajuda els nadons a desenvolupar les seves capacitats, des de fisioterapeutes o psicòlegs fins a educadores de lleure. Els psicòlegs han saber on acaba el seu cos, on comença, encara no tenen consciència del seu cos. Aquest procés l'han dut a terme 6 famílies durant 10 sessions i per ells és la millor manera d'afrontar les incerteses que crea ser pares d'un nen amb discapacitat. Oh,